Quan podem començar l'escola en França? Enta començar a 3 anys vam a l'escola Mariolo, que és facultativa optativa. Quan l'escola devengue obligatori? Acabam aquesta escola a l'âge de 6 anys. Enta anar a l'escola primària. En aquesta hi ha 5 classes: l'UCP, l'UC1, l'UC2, l'UCM1 i l'UCM2. Què fazem après l'escola primària? Après avoir acabat l'UCM2, passam au col·legi on estudiem 4 annados, passam en primer en 6emo, dempei en 5emo, après en 4emo et enta finir en 3eno. Hi ha un examen au col·legi? En France, le sistema escolar c'est à l'inverse de los autres pays. Mes avançam dins los estudis, mais em proche de la xifra 1. En la classe de 13 ans, passam un examen que s'appelle le brevet. Què se passa au liceu? Après haver passat le brevet, vam au liceu general o tecnologic. Entre los estudis són cortes. Dins aquests estudis corts existeixen el BTS, el CAP, i permeten d'haver un métier proviste. A quin age podem acabar l'escola? En France, podem acabar l'escola a 16 anys, mais podem continuar los estudis. A quin age passem el batxillerat? Après 13 anys d'estudis au lycée, passem le batxillerat a 18 anys. On podem continuar a estudiar après el batxillerat? Le batxillerat nos permetem d'anar a totes les universitats o les grandes escoles. Com funciona l'educació nacional? En France, totes les escoles han el même programme escolar, previst per l'Estat et mais particularment per l'éducation nationale. Existo escoles privats en França. Són nombrosos? Existis escolas privativas que representan 20% de los escuelas, mesmo si son pas dispartidos de façon equitaria.